Hola, bona tarda, què tal? Com esteu? Hola! A veure, un segonet, coses del Hola. directe. Ahí tenim el compte enrere, ho estem mirant des de YouTube i com podeu veure va fatal, no? Lo següent. Vale? Va fatal, ara mateix no hi ha... no hi ha imatge. Fantàstic YouTube de transmissió de EA, però bueno, mentre vos vaig contant... Va fatal, És l'espanyol que va malament. Eh? És el Espanya. directe en espanyol que va malament. Perquè en anglès parla bé. Pues quasi que n'anirem a l'anglès i ho posarem en... Sí. Ara veureu ahí tot destrossat, no passa res. Posarem subtítols. Estàs a Twitch, oi? Sí, estem en Twitch. Subtítols. És costum de tenir-te allà a YouTube. Bueno, ara sí, benvinguts i benvingudes al meu canal de nou! Ja ha passat un mes des de l'últim directe i crec que ja tocava tornar, però avui anem a cobrir un esdeveniment de videojocs, com a mi m'agrada, Però no estic a soles, i és que, com podeu veure, avui presenta l'esdeveniment juntant 4 meravelloses companyes més i és un esdeveniment de videojocs. Sí, de videojocs. Espero que s'escorte el so i tot bé, així que si mos podeu anar confirmant. I també ara ja me poso sèria perquè després de les últimes notícies sobre l'acusació cap a Activision Blizzard d'assetjament cap a les dones en la seva empresa reiteradament i des de fa anys, és necessari recalcar aquest directe d'avui i que des d'ací reivindiquem que estem en contra de qualsevol atac cap a les dones dins del món gamer i fora. Jo vaig patir fa un mes i no permetrem així que ni al meu entorn ni als meus programes passe res d'això i si fora com en aquest cas, ho denunciarem les vegades que faci falta. Dit això, vaig a presentar-vos a les meues companyes d'avui, però deixeu-me un segonet perquè necessite veure quan queda, vale? Mos queda un minutet, perfecte. I és que avui m'acompanya Eva de Star Croquets. Ué! Hola. Simer Mallorquina, o Sim Sirena, perdó. Ameba. Hola. Joder. I Sim Saure. ¿Cómo no? Hola, Sul. Benvingudes a les 4, moltíssimes gràcies. I vaig una mica ràpid perquè he entrat una mica més tard i per tant ja veieu que queda no res. Però bueno, per fer resum molt prèviament, com ja sabeu, l'ePlay Live acostuma a presentar projectes a curt termini, tot i que en algunes ocasions s'acostumen a presentar algunes pinzellades d'IPs en desenvolupament com a visió de futur i també una declaració d'intencions. A més, el servei d'ePlay està integrat ara dins d'Xbox Game Pass. Per tant, això li dona també un altre caire de com EA ha de gestionar i planificar el seu futur tant immediat com a llarga vista o temps vista. Tenim molts de rumors, moltes esperes, com no sé quin joc ens agrada a nosaltres. Què podem esperar? No sé. Quin era? Començava per ese, no? Star Wars. Sona qualque cosa, però no. Està bo, també. Bueno, veurem, doncs, xiques, què ens espera avui. Però bueno, ara ja sí, queden 10 segons. Jo no sé si heu jugat a algun joc de EA, però si haguéreu d'escollir un... Dragon Age. Crec que tots coincidiríem, no? Sí, Jo crec que sí. no m'ha anomenat. Bona tarda a la gent del chat. Això ja comença, perdoneu, però anem superjustes. Tenim aquí... Una vaca. Mira, això és... Vida rural, això és anomenat de vida rural. Vida rural. No! És el que faré jo d'aquí una hora. Vull plorar. Toma! Ay, qué mal, fatal. A veure, jo he demanat uns subtítols perquè la versió espanyola del YouTube anava fatal. Home, tenim a Shen, que mos fa una raid, una super raidaca. Moltíssimes gràcies. Hola! Hola! Benvingudes! Bueno, estem veient el que és el pre-show en el que també surten alguns anuncis i aquí tenim a Andy McNamara, que és un dels directors de creació d'alguns títols de Star Wars. Això a l'Eva de Star Croquet segur que li agrada. Estic escoltant
la traductora i estic com en xoc perquè no segueixo bé. No? Aquí tenim subtítols en anglès, en el directe. Jo estic en espanyol i està doblant a sobre l'anglès. Fer-li un so a Xen. Moltíssimes gràcies i benvinguts i benvingudes els que veniu del canal de Xen, que he estat esta tarda un ratet mentre preparava les coses i he vist que estava tastant un joc que me pareix que tenia amb ell el desenvolupador, pot ser? No recordo el nom, però després vos passaré l'enllaç. Ho està fent horrible, la traductora? No, però parla així en plan, bueno, doncs avui anirem a matar 4.000 persones, tot bé. No s'entén una merda. Això són trailers? Sí, això és presentació, de totes maneres era un dels que ja s'havien parlat. Hola, Amanda! No és cap novetat, però me hypeja molt aquest joc. M'apareix que fins d'aquí 13 minuts no diran cap spoiler, no? Perquè aquest countdown... Bueno, sí, pareix que l'acte en si no començava a les 7, començava a 1:15. Això sí que no ho sabia, perdoneu. Però sí que és cert que prèviament pues, trauen coses. No sé si alguna exclusiva, que no crec, però ampliació de coses ja presentades. Bona tarda, Joan Dorino. Hola! L'estètica que parlava la meva abans, eh? Fins ara. Molt xulo. A lo Tim Burton a tope. Sí, totalment. Que dark. I plastilina, Com els cabells dels Sims 4. Són com els cabells dels Sims. Bueno, de totes maneres, hi ha moltes la mascota coses. aquesta... Hòstia, quants daus. Digues, la meva. Cert? No, és molt mono, la mascota aquesta, el dauet. Total. De fet, recordar a la gent que mos esteu veient que aquest joc, que perdoneu, només el nom, no me'n recordo el nom concretament, però a meva mos ho diu enseguida. El nom del joc. Lost in Random. Lost in Random es va presentar a l'EA Play Live del 2019. És a dir, que jo ja ni me'n recordava d'aquest joc, eh? T'has soñat. Recorda molt Alice Madness Return, tota l'estètica així molt retorcida. Sí. Que el Madness, Madness, jo avui estic espessíssima, ho sento, també està a l'EA Play i està a EA. M'encanta aquell joc. Me'l quedo més que Dragon Age. Alice in Madness. Sí. Ai, jo no puc jugar amb aquell joc. Mareja. Però he jugat el Jo primer. no he jugat. És l'hòstia. El que no té bons gràfics. Hola, Maria! Ai, quina alegria de veure't aquí. A mi també alegria d'estar amb vosaltres. Moltes gràcies i benvinguda. Què tal? Bueno, moltes gràcies a la gent que esteu avui ací. Si acabeu d'entrar, estem fent en el pre-show, d'acord? I tenim avui a Simsaure, a Eva Star Crockett, a Sim Sirena i a Meva que m'acompanyen avui en aquest esdeveniment. Ara parla d'Apex. Heu provat l'Apex alguna vegada? Sí! No. Un cop i ja no més. Que... Jo crec que EA va fallar una mica amb l'Apex. Jo sé que juga molta gent i me puc guanyar hateo, però a mi no me va agradar. És que va del Royal, ja tinc el Players, un nom Battlegrounds, o sigui... O està el Fortnite, que no tocaré mai. El Fortnite és perillós, jo crec. Nunca digues nunca, no? Nunca digues nunca, però... Ja veus. Ara ens està ensenyant FIFA 22. Ja sabeu que EA, la gran majoria de jocs es centren en el eSport, eh? EA Sport. Everything's today. El FIFA estava en procés de doblar-se en català, no? Van fer una campanya des de Plataforma per la Llengua, me pareix, en Sí, col·laboració ho vaig amb veure. alguna associació més. Sí. Mira, que A guai. Metravi, bona tarda. Pues a veure si ens podem colar amb aquestos. Sí, a més que és molt més difícil doblar FIFA perquè és oral que no traduït Sims, que és text. És a dir, que si en aquests els diuen que sí, en altres també, ràpidament. Seguim fent pressió. Mira, el It Takes Two, que encara no he tingut l'oportunitat de provar-lo. Quina ràbia, eh? Jo he de jugar amb el Jaume, això que s'ha de divertir. Ei, aquest videojoc me recorda un poc... Ai, no, aquest no. Bé, un que ha sortit abans, és l'estètica de Zurb.
Ah, del Zurps. Hòstia, els Zurps. Bueno, sabeu que n'hi ha un rumor que diu que avui se presentaria lo que és el retorn d'una saga de EA. Ja, això, Firmem. és molt hype, Juguen amb els nostres Sí, sentiments. potser. SimCity, Dead SimCity. Space, Podria ser. Spore, que ho hem parlat abans. Us Sí. imagineu? T'imagineu una? Uau. Jo, a mi m'encantaria, però crec que és la menys probable de totes. Spore. Sí. Arnau, bona tarda. Mos podeu confirmar al xat si s'escolta bé? Perdó, és que tinc por perquè jo vos estic escoltant a diferents nivells a cada una. Et confirmo la calor, si vols. Molta. Ah, i estan dient lo dels spotlights. Lo que han fet aquesta vegada, Seyona, sex tricky? No t'he entès, Seyona, perdona. Bueno, sabeu que lo que va fer EA va ser presentar lo que es diuen spotlights, no? Al canal, als diferents canals de plataformes d'EA, on anaven presentant, per exemple, el tema indie, el tema esports i tot això, ho van anar presentant en diferents, no sé com traduir-lo, no? Però com píndoles, no? Píndoles informatives. Era un joc de la Play 2 de snowboard molt guai. Ah, vale, vale. SSX. Que et deia abans. Ah, vale, vale, és que no sabia que es deia Isina, però sí que em sona. Hola, Tita Freda, bona tarda. Ja, quins gràfics, no? Com si fos una gravació. I després els Sims de plastilina. Això és discriminació. Ja veus? Pues et diré una cosa, el Ai. SSX, aquest que comentava aquesta noia, Seyona? sí, el Ricky era totalment cartoonish i molava moltíssim. I després li van donar un rotllo realista i va ser una merda com una olla. O sigui, una cosa Ja veus. És que mesclar dos conceptes tan diferents no pot sortir bé. cartoonish, a vegades vete. Au, mira l'Austin Random, Un moment, que sabeu? cartoonish exponencial. A meva, no sé per què, jo no sé si vosaltres també, però t'escolto molt baixeta. Sí, Sí? s'ha anat gradualment apagant. Sí. Me Tetsuko, sentiu bona tarda. baixa? Ara millor. Ara Com millor. sempre, no sé. Ah, vale, és que de tant en tant me'n vaig cap enrere i m'oblido del micro i d'onés i aquestes Desaparece. I Desaparece. sempre la porto al cor i mai sempre l'escoltaré. Ahí tenim preordre now del FIFA 22. Jo ho sento molt, però no soc d'esports. Però bueno, també teniu el Maiden, teniu... Bueno, és que és el que dic, n'hi ha una infinitat d'eSport dins de EA, no? Hi ha una de boxa, també. El de boxa. Però de... N'hi havia un de A béisbol, veure, no? vaig a buscar. El de boxa és el Fight Night. És que no coneixia tampoc. Sí, A mi m'agraden els videojocs d'esports quan tu també t'impliques físicament, més tipus a Wii, tot això Clar. que fas objectes i li dones. Sí. El Ring Fit. Ara Fórmula 1 2021 també és de EA. És que és el que parlàvem abans, no? Que n'hi ha uns factors pels quals EA s'ha posat una mica més les piles, no? Perquè parlàvem del poc catàleg que podia oferir EA, no? Tenim també, recordeu que EA fins fa poc tenia els drets, no? de EA, de Star Wars en quant a videojocs, però ja sabeu que s'està creant un món obert de Star Wars. I just avui tenim aquí a un dels directors dels videojocs de Star Wars. No sé si això vol dir alguna cosa. Ja es pot descarregar el joc, Vida en el Pueblo. Es pot descarregar. Estic descarregant! Bueno, no fa falta dir que després m'anarem al canal de la Eva perquè anem a provar en primícia dins de la comunitat catalana el joc de nou paquet d'expansió, que per favor recordeu el nom, que m'encanta, del poble. Villalloca del Sarrià. rural. Ah! Villalloca! Normal. I la llaca del Sarró. Què us sembla? Què us sembla? La nostra traducció, la traducció Sims Addictes. Pues més xula De la de Villa castellà. Gallina de la Bolsona. Villa Gallina de la Bolsona. És que Vaya només amb tela. aquest nom ja no tinc ganes ni de... No. El posem en anglès, el joc. En anglès és molt xulo. Sí.
Ai, Alan! Tenim a Alan en el Hola, xat. Ala. Oli. Que guapos És aquests gràfics. una star dels Sims Jocs de la fam. Pobre Alan. Hola, Ala. Pobre Alan. Els Sims Jocs de la Fama han triomfat i espereu-se el final. Espereu-se el final. Podríem fer una porra de qui guanyarà. 3 minutets. Ai, quins ulls. Pobre Alan. Cookie, això. Ai, fa molta pena aquest videojoc. Just no he mirat... L'estètica aquesta fa una mica d'angoixeta. Mira, són tots els americans que es queixen de que no hi ha pentinats als Sims 4 a París. Bueno, si escolteu la gent del xat un comentari d'estos és perquè només estan editant, arreglant i posant nous moños africans, Afro. no? Afro. Afro, perdó. Estil afro. I bueno, no s'ha liat una mica. S'ha liat una mica. Perquè No, a la veure, resta- estan guapos els que estan ficant. Sí, sí, clar. El problema és que si tu tens un cim amb També era hora. els cabells llisos, tindràs un cim amb els cabells de plastilina i al costat un cim amb els cabells a lo afro, en plan super detallats, amb tots els rinxolets. I és com semblen dos jocs diferents, saps? Ja. Jo Lo crec que que el reclama problema... la gent és Bé, que no, digues. corrint a tot arreu. Sí. Jo crec que el problema amb això no ha estat el fet de que facin tant de cabells afro, perquè això era necessari, és a dir, estaven absolutament discriminant, no tenien opcions Sí, de sí, cabells. és El veritat. problema és que en lloc d'anar-ho fent de manera Quatre gradual, eren una merda. els han posat tots de cop en un mateix moment i clar, la gent s'ha com embafat, no? Sobretot perquè el joc també té altres mancances. I clar, s'han organitzat malament, però per si idea està molt bé i a més és una necessitat real del joc. Però clar, la manera d'afegir-ho... Ara mos estan parlant, per cert, perdoneu que vos interrompís, de la Fórmula 1, que és el que Choco mos ha explicat avui al xat, i és que ara ja forma part de EA, com podeu veure. Besugo Xavier mos Fórmula diu, 1. des de lo de George Floyd i la reemancipació del moviment Black Lives Matter, les empreses de videojocs s'han escaldat un poc el cul, allà on els drets socials arriben les empreses s'adapten. O les empreses fan massa ús, Treuen caix. És que utilitzen... sembla que vulguin un aplaudiment cada cop que treuen un parche. Quantes que hauria de venir de base. Els cabells afro Clar. haurien de venir de base, Clar. no ara aquí, perquè hi ha hagut aquesta revolució social, afegir-ne una dotzena de cop. Ja. Crec que mai he jugat a un O que els fiquin, Fórmula 1. saps? Que no esperin que la gent estigui cada vegada en plan gràcies, en plan, porteu 6 anys sense fotre una merda al respecte. I ara Sense que escoltar-me, fotreu aquí l'aplaudiment, que... Volia comentar-vos, heu jugat alguna vegada, que l'Eva crec que ho ha comentat, heu jugat algun joc de Fórmula 1? No. No. Pues jo he de dir que m'he viciat al Forza Motorsport. Tinc el Most Wanted, Ah? el Need for Speed, aquest sí que molava molt. El Mario Kart no compta, no? Aquí? Bueno, Bueno, depèn de la... El GTA no compte, no? Home, el GTA és una manera de preparar-te, no? El GTA és una manera de preparar-te. Sí. Preparar-te per sa vida, quasi. Ai, que no queda 10 res! segons, 15, Què perdó. passarà? Què passarà? Anem a veure quins no anuncis puc. tindrem. Jo només vull anuncis, per favor. Vinga, volem reaccionar. I Sims, evidentment. Per Bueno. favor, que diran del sí. 2, Visca el Mario Kart. 1... Ai. Presents? Ai, que fatal, fatal. Fora els nens, va. Tira a l'esquerra, ahí... Bueno, ahí està. Play Life. Surten cosetes de diferents jocs. Una I de caseta. tot. Ah, És que he vist una casa Això- dels Sims. El dauet. sí. Això seran concerts en els Sims? Més? Al final no vaig entrar a veure concert. Que ens rapeja. En sèrio? Per favor, una cançó en Simlish. Podrien actuar en Perquè després no directe, poden és reproduir. veritat. Podrien actuar en directe, això és cert.
Tot això està gravat, i de? Pot ser. New Multiplayer Battlefield. Ai, no. Sí, però Modern este Warfare ja el van anunciar. Ja estava, no? Ja estava anunciadíssim, això. Ja estava anunciat. No veus al xat que està tot el món Battlefield. Clar, és que també era un dels grans esperats, no? I, pues, a més, jo el que vaig veure perquè penseu que en tenim el Summer Game Fest, què més hem tingut? L'E3, clar, l'E3, que enguany ja se celebrava, i després tenim el Summer Gamescom, la Gamescom, perdó. És que estos mesos van a tope. Per tant, és una mica difícil distribuir la informació. És molt difícil. Està motivant molt l'home aquest, Sí, Han posat el senyor aquí sol. Jo, si fos ell, ja estaria marejat. Perdoneu, estic fent el tuit que no he avisat de que havíem començat. Aquí, Ai, que ploro. todo bien. És que el Mario Kart. Està molt catxes aquest home, no? Un poc. Ai, braços que porta el Pau. Què diu, Tita Freda? Algú diu? Perdó, Trob que tots són gràfics realistes. m'he perdut un munt de coses. A veure, com va l'esdeveniment? Atiel, bona tarda! Hola! Per cert, sóc el Xavier Oliver, que m'he canviat el nom. Sí, Xavier, i ja has començat a fer directes, eh? Seyona, número 1 al planeta de lava. Però què estaves fent? Tita Freda, què parles, tio? Mare meva, que viciat. Ja paro, he aconseguit el meu objectiu. Quin ha sigut el teu objectiu? Explica'ns. Visca el Mario Kart. Visca. Està molt catxes aquest home, ens diu, el de Choco, eh? El Tita està al seu món. Sí. Pobret, està allí solet, amb les pantalles, Marejant-se. Sí. marejant-se. Que macos els cotxes. Sí, no? Ja som al Rocket League. Sí, això anava a dir. Jo crec que el Rocket League ha marcat de nou un abans o un després, tot i que jo continuo dient que el GTA, quan va començar amb els mapes personalitzables, ahí és on la gent se va... O sea, les desenvolupadores van començar a animar-se. Jo digo eso. No sé si heu jugat al Rocket League. Sí. Som molt dolentíssims. Jo l'he vist més a Twitch que no pas l'he jugat. Jo ho passo L'he fatal. vist jugar més que... Joining us now from London is Codemasters senior game designer Becky Crossdale. Welcome, Becky. Hello, Becky! Now, I heard that you might have Això me recorda quan sortia la de Monkey, que són els que s'encarreguen dels Sims, de fer-le el Sims Mobile. I sortia una xavala rubia tal, i supermotivada també. I sempre era el tros que més m'agradava quan presentaven coses dels Sims. Home. Buah, quin gràfics més espectacular. Això és un videojoc? Això és No, home, real. que està maquillant. No, això és un vídeo. A veure... No, però no van alternant imatges? Ah, això sí, és videojoc. Sí. Però, per favor, home, per quina presa de guapo. pons és aquesta? Hemos sido engañados, Però eh? és que estan volent dir Sí. subliment que no pots diferenciar-ho. És tan realista que no pots diferenciar-ho de la Això no és, això és videojoc? Això és videojoc. Això Lo de la no? tia de No, ulleres. això no. Això no, això sí. Però bueno, que costa de diferenciar-ho, no veas. Arnau diu que trobo el joc més absurd. Quin de tots? Perdona. El Sims? Tots els de cotxes. Que no és el de Sex Education, qui? Qui, Atiel? Qui és el de Sex Education? Home, jo m'ho passe bé, sobretot quan... Si vaig a soles no, però si juguen en alguna competició i tal, el de cotxes jugant a futbol. A mi és que m'he posat... Ah, el Rocket És Sí. Rocket League. Home, està bé per entretenir-se així una estoneta. Jo tinc Estan molt a companys prop, que estan fan... molt a prop, Jo tinc A més, companys que estava fan tornejos i tot a Twitch i tela. Sí que és el de Sex Education. Ah... Jo és que només he vist 4 capítols de Sex Ah, Education. l'amic gay. Becky, this Sí, és veritat. Edit Legends. gameplay and the cars and the environments now No l'he vist, aquesta sèrie. Mira-la, Jo està crec que vaig aguantar un capítol. you guys are really Jo vaig veure 2 o 3. Ja està. Jo la primera temporada. Però n'hi ha Ho una vaig segona, veure no? tot. Sí, jo m'ho he vist tot. Bueno, comencem primer anunci amb cotxes. Però deixant-ho millor pel final, Poden òbviament. posar la música de decepció, per Esperem, favor? esperem. Ai, és
és veritat, a veure. Perdoneu, però tenim una cosa preparada en honor a la Confit cada vegada que surt algo de... que no ens agrada, ¿vale? Així que vaig. Ojo. XR. They used XR. Us heu quedat? No sé com ha escoltat el directe, igual vos heu assustat perquè no he baixat el volum de l'animació. Encara estan en sos cotxos, que pesats. Sí, de Choco diu És que... que estan parlant del world building dels Legends. cotxes. Necessito passar pàgina. De Choco diu que Grid Legends molt bona pinta. Mos diu el de Choco que ara estan amb el com es diu, el Wacker Fest o el... Bueno, que és una passada també. Jo és que me van enganxar al Forza Motorsport i la veritat és que m'he fet la campanya i tot. M'agrada molt el tema cotxes. Però és si m'enganxa algú o formo el Wreckfest, això. Si m'enganxa algú, o sigui, participo d'una competició o algo, perquè si jo a soles, me costa molt. Si no féssim potar la meitat de jocs d'aquests ja jugaria, però els de carreres no puc. Bueno, al final cada una tenim un tipus de joc als que juguem, no? Per això vos Ningú és preguntava. perfecte, no? Com els Sims. Sí, a més que ja no m'agrada conduir a la vida real, només me faltaria jugar a conduir. Som més de transport públic. Mira, si vols que jo no m'agrada conduir perquè em fa molta por, però destruir cotxes als d'això no m'importa. Jugar a matar? Doctor Ventosa, bona tarda. Mira, de Choco ens diu que han de fer promo, clar, perquè han comprat Codemasters. Clar, i ell ha comprat Codemasters i per tant, si has comprat algo, què te toca? Pues lo mateix que Star Wars amb els Sims. De fet, per això està el GTA, una mica. Tenim a Anna Zimmer, us miro des del Hola, sofà, descansant de la vacuna. Anna. Quin bon fitxatge, Ja veus. M'ha encantat la teva història, Anna. T'enviem molta força des d'aquí, Espera que Espero em que no diguis bé. t'estigui fotent massa. Què és la primera dosi o la segona? We've seen Grid Legends. Now it's time for a different breed of legend. Li arriben uns segonets, Crec que s'ha posat una cremallera. Que bé. Secret. Ahí tenim Apex. Apex Legends. Vale. 2 years ago, Apex Legends came out of nowhere. And now, La segona de la Pfizer li han posat. 17 legends later, it just Ah. keeps. Vale, ànim. We've got more És... modes, more maps, El violista ho va Res, passar no, fatal. res. more legends. Ay, calla. Next for Apex, Calla. Ai, we have answers. això també ja se sabia o no? Esto no. No, crec que no havien comentat... No crec que d'Apex. No, No, sí, no. No ho sé. segur? És que no ho tinc apuntat, Habla fatal. Lava. Així lava. Crec que sí. És que he buscat per algo en Google i deia algo d'Apex. En plan, Que Apex presentaven nova Tick, temporada? sortiraven. Sí. Bueno, sempre ficaven Apex Tick, que sortiria. Sí, exacte. Shen, de Totalment. moment res. Bueno, el Grid, mentira, pels amants de les curses de cotxes tenim, ara te busco el nom, el Grid Legends. És que estava parlant amb el desenvolupador del joc que he jugat abans fins ara. Sí, ho sé, he estat veient-vos un ratet i vos he escoltat. I quan has vingut a narrar i t'hem fet Guai. una mica de promo. Mira, Quin plan, abans. guai. Millor, així no cal comentar els 5 minuts més. Hola, Shen. Home, a veure, Shen, perdona, si surt algo dels Sims important, espero que comentes. No fotis. Hòstia, aquest home té molt de flow, Ja. Venen ganes de jugar a l'Apex. No penseu que l'Apex ha millorat de quan va sortir per primera vegada fins ara? Segurament que sí. És que vaig jugar una partida i no vaig entendre res. La gent es movia molt ràpida, tothom sabia què feia, jo només moria. Jo vaig jugar amb Jodri una vegada, que Jodri és un fanàtic de l'Apex, i mare de Déu senyor, tampoc m'aclaria, i jo aquí xumba i avant, no? Mato i avant. Jo quan no sé jugar a un joc de shooters,
Dic que el mato-mato ja van. Em diuen, sí, mata-mata. La vostra descripció m'ha recordat a les nostres primeres partides d'Among Us, Tothom se mou molt ràpid i jo només me mor. En plan, què és aquest botó? Matar? Ah, vale, molt bé. Aquesta estètica també està molt guapa. Sí. Ho comento per comentar, perquè evidentment ningú dels Sims m'escoltarà mai, però... Xenes diu, si surt algo ho comentaré abans de donar pas a la Simmer diferida. Sí, cert. Estarem als 5 minuts més en diferit. Vos heu fixat que tenim... és un personatge nou, no? El del Vampirs. Entre el joc este multiplayer de Vampirs que han tret, que van presentar a l'E3, han presentat a l'E3 i al Summer Game Fest, i este que també posen skins de Vampirs, està tornant la temàtica? Ara que s'està fent la peli de Blade? Tornada Crepúscula? No, please. Ja en tinc prou. He de dir que aquest mapa em recorda al Star Wars Battlefront. No us recorde el Lil Nas X, aquest pavo? En plan, l'estètica i tal, sempre que hagin tirat com per una cosa Call me similar. when you need, I call you in the morning, I'm on the way. Sí. Pues sí, sí. Té el seu rotllazo. Me'n recorde. Call me by your name. Mateix és l'artista que està més a la cresta de la ola de tot. Diu el Sen, s'està fent pel·li de Blade? Sí, s'està fent pel·li de Blade per a unir-la a l'UCM de Marvel. Perquè, clar, jo no ho sabia hasta que me vaig introduir a l'univers cinematogràfic de Marvel i resulta que Blade és de Marvel. I jo sé, en plan, què? És molt heavy la història de quan van fer Blade i tal, que com que estaven quasi arruïnats i tot. No sé. Simsaure està parlant? Hola? Ah, perquè, no sé, t'estava veient moure els llavis, però no sé si estaves parlant perquè no se t'escoltava. Serà per internet, perquè potser va un poc com estic així, pues. Ah, vale. Estaré atenta. Ho podem anar entre l'Skype, entre el Twitch, entre el YouTube. No dona pa més. És que vaya tela, A qui se l'ocorrís fer això a finals d'estiu? A finals d'estiu no, perdó, a meitats d'estiu. Bueno, pues aquí estem, amb l'Apex. La veritat és que s'estan tirant bon ratet entre joc i joc. Que dura això una hora. 40 Mira, minuts. literalment, Blade va salvar Marvel de la ruïna. Literalment. Sí? Sí. Com va sortir. Home, jo he de dir que les que ha fet Wesley Snipes a mi m'han enxissat. De fet, diuen que farà un cameo al nou Blade. Home, hauria, no? És molt mític. Encara que sigui a lo Leonard Nimoy a les noves de Star Trek. Clar. Màquina del futur estranya. Del passat. Bueno, i pensa també que Marvel està amb els multiversos. Amb el multivers. Aquí ara de repent... Els llocs on no pots portar això... A la nova sèrie de Loki, que heu de mirar. Jo l'he vist sencera, ja me l'he vist sencera. No spoiler. Diu Xendeluz que li fa por tocar-les, perquè molaven molt l'esperit. Bueno, però jo crec que Marvel és prou sòlid com per tocar una franquícia d'aquest estil i fer una bona feina. Jo crec que sap el que se juga. I jo crec que aniran a poc amb el tema, perquè si no la liaran partíssima. Jo sóc fan de WandaVision. És que, a veure, jo me'ls he vist totes. WandaVision, Loki i El Soldado d'Invierno, i Winter Soldier. No, està Falcon and the Winter Soldier. Joder. Què passa? Que cada una m'encanta perquè cada una és un estil diferent i cada una, si vos fixeu, se presenta d'una manera diferent. És supercuriós, però cada una aporta una part de lo que és Marvel en si. L'acció, la màgia i els poders i tot això, i després l'altra, el toc este de Stark. Sabeu? Anys 50, anys 40, no me'n recorde. Pues una coseta aixina. Hola, Aya, bona tarda. Hola!
Bueno, vos presente ara el positiu de què passaria si anuncien algo que mos agrada moltíssim. Espero que no vos quedeu sordes. Ole! Apex! Sí! Ja. Mira, mira, ens està fent el gesto, ells també. Well, I am beyond. Vincent, ja he vist la icona del pallasso. Loki és bastant caca al meu gust. When can we I l'he vist tota. A mi me va Trobo que costar. Loki és de les millors. Per mi, de les millors. Mira, mira, és que és Little Nas X total, és que mireu-lo. Sí, sí, ho és, ho és. O sigui, o sigui, els rasgos són una mica diferents, però l'estil, l'estilisme de l'esquina aquesta és totalment reminiscent. Una mica més steampunk, però... A mi me recorda moltes coses, Perquè com ara però ja... no, perdó, parla. No, que han presentat un dia, 26 de juliol del 2021, tindrem nova temporada d'Apex. D'aquí poc. big shout out to the whole I tampoc, no? 4 dies? Us imagineu, el Sim 5 d'aquí una setmana. everyone is hooking you up with an exclusive Jumpmaster gun charm. So make sure you've got your Twitch and Diu Xandeluz que si em sembla que estan traient jocs cooperatius massa clònics. only thing. Totalment. De fet, jo ho vaig comentar fa un mes, quan va començar tots els esdeveniments especials, de que tant còpies com del Dit for Dit, us en recordeu del Dit for Dit, en què anàveu 4 jugadors i jugadores i era de terror i te trobaves a la Llorona i hi havia zombis i tu tenies que anar a fer unes missions... Bueno, per això us parlo de fa molt de temps. Clar, després va sortir el Dead by Daylight, el Left 4 Dead es deia el primer. És que després ho van canviar. Ara han sortit els de vampirs. Ara no sé què. I amb el tema del Fortnite, 3/4 de lo mismo. Han començat a fer estos multiplayers de shooters, afegint coses també així tecnològiques, alienígenes, d'altres planetes, i al final, sense voler, acaben sent tots iguals. Coming soon and it looks really Ja. cool. Mira, el que li agrada a la meva. El Dustin Random. Estan fent tot el show, m'encanta. Perdona, Eva, què dius del Battle Royale? No, deia que al final és tot el mateix. Un Battle Royale no deixa de ser X persones barallant-se entre totes i que quedi un en peu. Fin. Després ja és qüestió de cada un a veure de quina manera li trauen punta per diferenciar-se de la resta. Què ha passat? Dustin Random. No, és caprici. No. Ah. This summer and it's coming soon. És un gran actor, aquest home. M'encanta. M'encanta, està donant-lo tot. Ahí està, a veure com... Mira, el... No, Xen, tinc calor. Però si té la mateixa estètica que el joc, el tio. Sí. És simpàtic. Està absolutament caracteritzat, Sembla que ell, el de la novia Calavera. Mira, el Mira, director Està creatiu. veritant per aquest paio, diu el Ara ja sabeu per què el joc és d'estètica bartoniana, que li dic jo. Mireu el director creatiu. En realitat ell volia fer un joc realista mirant-se al mirall. Pues Alan, el Lost in Random és una mena d'aventura gràfica amb tocs de terror estil Barton, així molt estil també Beetlejuice, li diria jo també, no? Una mica d'aquest estil de terror, no un terror psicològic o tal. No, sinó més Com bé... un rotllo estètica expressionista d'aquesta Sí. alemana. I té molt bona pinta i se va anunciar a l'ePlay del 2019, com hem dit abans, però, clar, Mira, tu mires això i mires el Jack, igualitos. Sí. Jack Skeleton. No, i l'element aquest que han afegit de la idea del random i tal, saps? D'un país que es governa per l'atzar i tot això. No? Sí. Sí, però a més fixeu-vos que barreja moltes coses, com si sigués un joc de cartes. Una mascota que és un dau. Estil Com un RPG, París, no sé si n'hi havia puzzles, després també n'hi ha combats, és que és molt... Ostres, els monstres aquests són molt Hollow Knight, sí, en quant a l'estètica sí. M'ha espantat. I Little Nightmare, també me recorda el Little Nightmare. Ah, sí. Mira, que et sembla el de Resident Evil, el gordo que hi ha. Merda. Que mono el món. Que mono és.
A més, Amb és boira. lineal, És Lleida, és Lleida. Hi ha A algun més, lleidatà. fixeu-vos- Aquest literalment és l'alcalde de Jack Skellington de Pesadillas antes de Navidad. Amb el barret igual. Fixeu-vos que és lineal, però i m'agrada que les parades siguin o per història o per combats. Està molt guai. Això seria un guai, un positiu. Hòstia, el mode de lluita em recorda aquell del Kingdom Hearts. No, m'he equivocat i vos he passat el pallasso. Torna a repetir. Ah, ja està. Que m'he equivocat. No sé si heu jugat al Chain of Memories del Kingdom Hearts, No he vist el gameplay. que es jugava atacant amb cartes, amb naipes, i anaves atacant el mateix. Rebo informació contradictòria. Arnau, és que m'he colat. He posat el pallasso en comptes del positiu. A ti el diu, com anuncien el Sims 4 medieval em harto. Oh, Pues ho compro, Això seria molt guapo, sí. Ojalà, o sigui, fuà. Seria un gran... O sigui, s'hauria quedat amb natres, ja, perquè... Penseu que se quedaran en natros? Sí. Sí, perquè serà una merda que no recordarà ningú. Tal qual. What the fuck? Anna, bona tarda. Meva meva germana està per aquí. Jo crec que tenen manyes a tornar a posar la de vida rural. Que dir, surt avui, mirau paquetes de Bueno, colorits. han obert amb vida rural. Aposto, Ja me faran un tinc, concert i ja està. Ja el tinc descarregat. Jo encara no, que si no, a veure si vaig a rebentar el directe. Diu Xen, sempre es queda amb nosaltres, sempre. Però jo crec que Xen que ara se la juga per lo del Game Pass. Jo crec que ara ha d'espavilar una miqueta. Perquè ara sí que té jugadors i jugadores de tot. Perquè si ho tens al catàleg, doncs ho tastes tot. No? Si tens que pagar, jo pagava el servei de EA Play. Bubble Shield. Em pareix que me costava 3 euros al mes, me pareix. A veure, mira, està Jorge. Tenim a Jorge. Jorge, hola. Arnau diu, he de reconèixer que no sé què estic veient. Són les novetats per la PlayStation? Home, Arnau, jo crec que és molt diferent, la presentació de l'State of Play a una presentació de EA, No, bueno, però no té per què saber-ho. És tot EA. Sí, és tot d'EA. És el EA Play Live, que està Novetats, sí. enmarcat dins de lo que és el Summer Game Fest i l'E3. Pensava que te quedaves en mi, Bàsicament estem aquí esperant a veure si anuncien el Sims 5 per més informació, cosa que no passarà. Jorge diu ho sí, sabem. I el Romans. reboot de l'Espore. Ah, sí. Sisplau, sisplau. O SimCity, ja estaria bé, podrien treure un Estan SimCity. bombardejant. Però és que Sí, hi ha sí, jocs tipus sí, sí, SimCity amb els- molt amb més els- bons. Amb els gràfics de año. Salveu-lo! Salveu-lo, per favor! Et No, surt! Senyor, què no. estàs fent? Ah, no! Oh! Sí, sí. Això? Et surt? Sí. És aquell com a... El tràiler és molt graciós, que no crec que tingui res a veure. No, però almenys ho estan corrent. Per què ataquen els seus propis jocs? Jaja. Dic, ataquen al presentador que està massa motivat i li hauran dit, xar, relaxa't. Chill. Chill pill. Ai, un nou joc de matar? Mira, un altre. Sí. No parlarem de... Sí. Este? Matar! Sí. Quina novetat! Matar. Em Però crec recorda que este... Digues. el Ninjala de la Switch. Bueno, que jo Uah. tinc a la Switch. Però És jo crec que gratuït. este ja el coneixia. Este el van anunciar ja. Este ja el van Sí, està anunciar. anunciat aquest, sí. Sí, perquè jo l'he vist al tràiler abans de l'event. I deia que EA Play de moment està sent magret, no?, en quant a novetats. Està Quasi sent tot fluix. m'estàu dient que ja s'havia anunciat abans. És free to play. Sí, bueno, EA, de fet, la gran majoria de multiplayers és free to play. Free to play, però pay to win. Sí, Free tal to qual. play, transactions 1000.
Vols un pont amb cors? Paga $10. Per favor. Això faré clip. Pressupost. Ñego, ñego. Vinga, loot boxes. Sabeu a quin em recorda també? I ara se m'acaba d'anar el nom, però jo me vaig baixar la beta, vaig participar a la beta. Coca-Cola. Mira-la. Digues, Una digues. bomba que era Mentos amb Coca-Cola. I el dit este, rosa, unicornio, què? No, no sé si vos en recordeu d'un joc també... Ostres, no me'n recorde com se diu, va sortir fa un any. De què va? També és un Battle Royale i que té molta estètica en este, amb mapes que s'anaven transformant, que tu te llançaves des d'una nau espacial cap a baix, a una ciutat, i que s'anava també reduint l'espai. Se m'ha anat completament el nom. Fortnite? No. Si algú se'n recorda, que ho posi al xat. Va caure, però, o sea, jo vaig provar la beta i vaig dir, hasta luego, Mari Carmen, ja no torno a jugar més. 27 de juliol. El Rocket no sé què diuen per aquí. Sí. Sí, és que no me ve ara. A veure, vaig a Google. Moltes novetats, pel 27 de juliol. És un dia No, però fort. el Rocket no sé què és aquest. Aquest es diu Rocket City. Ara, vale. Aquest que ens ensenyat es diu Rocket City. Potser esteu parlant del mateix. No. Ai. Va sortir l'any passat. Bueno, No Battlefield jugo a aquest. era és una altra joia de la corona que la gent, des de que ja l'han anunciat en anteriors esdeveniments, pues està que no cague. Ah, estàs parlant del Fall Guys? Sabe paper, el xic. No, però pinta molt bé el Battlefield 2042, Battlefield con zombies. No? Battlefield meets Mad Max. Jo al·lucino amb els gràfics. Al·lucino. Sí. No puc Fantàstics, creure que els Sims i aquest videojoc sigui de la mateixa empresa. De fet, mos van presentar gameplay. Ara estem veient Xutar-lo gameplay a també. l'ordinador. Estem veient gameplay, però també se mos va presentar gameplay a l'E3. Hòstia, mira la gent, està emocionada, Com flipa, sí. Hem de fer el mateix amb els Això no Sims. és quan. per favor. Nosaltres som més realistes, aquests estan Que mos posen. Per què han de cridar tant els... Mira, el doctor Ventosa mos diu que per què han de cridar tant els americans. Sempre. Igual que el fantàstics xic que està americans. presentant... Sí, és fantàstic. Sí. Vaig al lavabo perquè em donarà temps de venir i tornar sense que anunciïn els Sims. Si mos sents cridar, vine. Tranquil·la perquè ningú et veurà quan te'n vas. No patigues. Ningú s'ha de donar compte. Gent diu, un dia faré un directe reaccionant a coses com els americans. Hosti, n'hi ha un programa a la MTV que jo el mirava que era de reaccionar a coses dels americans. Sí. Sí. Aquest esdeveniment dura una hora, és a dir, que queden 15 minuts per saber notícies dels Sims, i si no ja està. Jo no sé, però crec que no van anunciar res Faran al més. final. Al final de tot faran alguna cosa. No. Un concert amb una vaca. Ja està. I una alpaca. O mos regalen una merdeta més. Això és joc o és vida real? T'imagines? Que mal todo. Hòstia, que ha ajudat tatuatge, no, bro? Tio, Estan ensenyant nous ítems Oh, per a... sí. Que m'he que perdut. trobarem. No, res, que estem veient totes les coses noves que entraran al Battlefield nou. Tatuatges, avions, estacions... És com els Sims, però més violents. Un El poquet. Sims també el pots fer més violent, A veure si vaja vos fan segons com quins Pokémon mods. i tenen espais separats. A Nintendo passa amb els Nintendo Direct i Pokémon Direct. No, aquí no. Aquí ho foten tot de cop. El que passa és que el que fan és començar per lo que ja han presentat i només amplien i després, en teoria, deixen lo bo al final, però bueno, EA no te pots fiar molt. la torreta. És que Ja ho els sabem. Sims suposa Ai. que són la bo. No. Barraquetes. Sí, lo que més es donen diners. Sí. Així és com viurem, amb barraquetes. Si A la continuem valenciana. pagant als Sims, tot el que m'ho fa pagar... Bazooka, bazooka. Bazooka.
Jo crec que tanquen l'event amb un Dead Space. Ja vos ho dic. És veritat que també l'han de dir. Segur. Que jo m'he cagat jugant al Dead Space, el que no està escrit. Fem apostes, Jo Loot tinc, però boxes. no l'he jugat. La tinc a la biblioteca. Jo us he jugat a tots. M'encanten. Però me cago. Ah, sí, lo dels tornados i això. Oh, això quan vam fer el gameplay aquell de demostració era una passada. Hola. Mira, Wallis. Modernitzat. Oh, Wally, Iva! Wally! Vinga, li donarà l'avió, no? Miau, miau. Vaya punteria que té. Sí. Eso también lo hago Mira, yo, va. ¿vale? Hola. Change Portal. the rules of play. De Patxi mos acaba de fer una raid. Moltíssimes gràcies. Oh. Moltíssimes gràcies. Benvinguts i benvingudes. Hola! Hola. Sul. Ojo, que cau. Benvingudes! Tanta destrucció. És al·lucinant, Sí. és com veure una pel·lícula molt ben feta. Ja veus. La gent està ficant Sims 4 al xat. No jodas. Got soldiers from every era. I have so many questions. So Litus diu, en sèrio l'únic participant sóc jo? help us out is Litus, l'únic participant a on? Perquè ne som 33 persones. I jo crec que xerrant n'hi ha uns quants, no? thank you for being here. Sí, ara hem callat una miqueta veient... Ah, de l'stream d'en Patxi. Pues sí, que he vingut sol. Pues no sé, què estàveu fent? Dic, igual han vingut aquí i han vist que érem dones i han dit fora! Hi havia com 10 persones. Has d'haver bugatxat el Twitch a vegades ho fa. Bueno, no passa res, benvinguts i benvingudes les que heu vingut. And this is your squad. Vinga, Oh, 12 mira la minuts, gent. 12 minuts. Vamos. Ja ho veurem. Bueno, de moment no m'ha agradat molt el EA Play Live, eh? No sé si estareu d'acord. No. Magre. Res. Pallasso, pallasso. Sí. En 13 minuts han de dir algo de Star Wars, algo del Sims i el Dead Space. No dones temps, és que no dona. No. SimCity. I el Spore. El I el Paralize. No. El Paralize l'altre. Hombre. I et Sims en català. Buah, esto sería ya. Bueno, pa ese día montem una festa, eh? Montem una festa gran pa ese día. Sí. A veure, han tret res pa Virtual Reality? No, Arnau, no han tret res. Shen diu, ara m'heu fet recordar lo del Dead Space i estic mullant. Mullant estarem nosaltres com diguen algo dels Sims que ens agrada. Yes. Sabeu que han perdut l'edició exclusiva de Star Wars, oi? Sí, sí, ho sabem. De fet, ho hem comentat al principi de tot, que el món obert no l'està fent EA, l'està fent Ubisoft, si no m'equivoque, però tot i així encara pot fer coses perquè recordem que té Battlefront 1, Battlefront 2, té el Jedi Fallen Order, té Star Wars Batu dels Sims, vull dir que encara tenen coses obertes que entenc que és per contracte, i que hasta que no finalitzi el contracte no podran o desvincular-se del tot o no sé. Hi havia molta gent però s'ha tallat el directe, després he tornat a començar i ja no hi havia gent. De Patxi, no passa res. Siguen 2 o 40, benvinguts i benvingudes sempre. Dead Space deien que potser feien un remaster dels 3. A veure, Simsaure, Simsirena, Meva i Eva, si surt algo del Dead Space vos comprometeu a jugar-lo? Sí. Jo no sé ni què és. Vale. Has de dir sí o no, ja està. Després Sí. que surti Sí, jo experimentar amb altres és un sí sempre, rotund. Això m'ho guardaré de clip, pa fer aquest xantatge. Àngel, en Checking Pass més diu que sí. Clar que sí. Hola, Eva! Eva s'ha fet subscriptora! Moltíssimes gràcies. Ja no recordo ni què és ser un subscriptor. De fet, un mes se m'ha borrat tot. 10 minuts, gent. Res, 5 mesos, no veuràs. terrible. Tant de hype. Bueno, eso entre.
Estem desesperats. A meva s'ha quedat literalment sense wifi. Oh, no. Clar, és que com està tan meva. blava, no mos havíem donat compte. Doncs a meva, quan recuperes l'internet, tornes a entrar. Cap problema. Jo estic emprenyat amb els de Ubi que trauen un Star Trek per Virtual Reality només en anglès, francès i en alemany. Ostres! No estava al corrent d'això. Ai, els arbres. Això en els Sims quedaria tan bé. Pues Arnau no ho sabia, gràcies per la info, però sí que fort. Hòstia, vaya headshot, no, boig? Diu Arnau que ell volia el Star Trek per Virtual Reality en català. I nosaltres què volem? Els Sims en català. Els Sims en català. Si alguna li pot contestar al Telegram, perquè no sé si mos està veient. A veure. A veure. Anem a veure. Bueno, he de dir que els gràfics són espectaculars. No com en un altre videojoc. Volem els Sims en català. Ai. M'encanta l'emocionat que li parla, Tio, això és brutal! I'm so excited. Mare meua, 8 minuts. Xates. Treu el pallasso. Ha estat un plaer. Quina tristor. Quina tristor. Bueno, recordeu que hi ha un missatge que va sortint cada X temps on vos posa els enllaços als canals principals o plataformes principals de les meves companyes que m'acompanyen avui així a l'IA Play Live. No oblideu seguir-les. Elenarios, hola, bona tarda. Què tal? I'm back. Hola. Hola, meva. Hola, Helena. Llavors, És que res diuen de Sims massa ni temps res sense de Star Battlefield. Wars. Que passin panyeus. És que de Battlefield ha sortit moltíssim i espereu-vos que si també també estan a la Gamescom, què faran lo dels Sims? Ho presentaran allí com van presentar l'Star Wars Viatge a Batuu? Quan és aquesta altra que tu dius? El 25 d'agost, me pareix. D'aquí un mes. Pinta malament. Donen còdics gratuïts del Battlefield. De coses secretes, estan dient. Come with me. Joder, ens movem de... Està acabant! No. No, no m'ho crec. Espera, És a dir, espera. lo de Sims està des del principi. Està entrant ahí dins, què passa? A veure. Què ens ensenyaran? Home, en aquesta música Sims. Dead Dead Space! Això és esclar gras. Mireu la pell, Mireu la pell com la tinc! Ai, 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 ai. Mareta Que no- meua! Que no han fregat aquesta gent. Ui, què és això? Quin mal rotllo. Sí, tot El és xat. Dead Space, diuen els ascensors, tot és Dead Space. Per favor, una aspiradora de Sims per aquí. Zafarrancho de combate. El tot no he llegit. Ojo, Gaming Dins. Catalans acaba de fer una raid. Ui, Just en el ui. moment que anuncien Dead Space per a PC, per a Xbox i PlayStation. Momentazo. Vamos a jugar. Bueno, està. ja està. No hem tingut anunci del Sims. Bueno. No, ens han ficat la No m'ho puc cançoneta al creure. principi No. i ja està. Bueno, a veure, veure. avui ja teníem pack, tampoc ens podem queixar. La gent està dient Sims, Ja. Sims, al xat. Eva, si vols anar preparant. Sí, què t'anava a dir? Trec la cam perquè si no, no em sortirà l'OBS. Eva, abans d'anar-te'n, una valoració ràpida de l'EA. Molt guai, ha sigut molt divertit. Jo m'he passat molt bé amb el presentador i crec que ho han fet superbé. I que el Dead Space té moltíssima bona pinta i el random aquest també.
O sigui, espero jugar a força jocs. Random. Jo crec que són les dos joies de l'EA. Ens veiem ara després. Vale, apago camp. Ara. Fins ara. Perfecte. Donem un segonet que vaig a llevar-la a Eva perquè no surti res. Vale, perfecte. Bueno, Simsaure, unes parauletes. Sí. Pues, no sé, perquè no he jugat a ninguno dels que han dit, la veritat. Però sí el que tu has dit, molt de multiplayer i que tot el mateix sentit. I bueno, pues el de Space tampoc he jugat, però si em compromès a jugar, pues jugaré, no problema. Sí, vos heu Però sí, compromès... s'esperàvem algo, però en veritat sabíem que... Sí, sí, jo doy fe. Dona una paraula aquí. Perdoneu, però vaig a posar a... Payasito. Sí. Sí, steps, de hecho. Apareix que sí. Hi ha hagut com un moment de dubte, a veure què anava a posar. El Litus diu, el susto que m'acabes de fer. Ah. Bueno, Ameba, què t'ha paregut? A veure, tenint en compte que gran part de l'EA Play ha consistit en presentar jocs d'aquests multiplayer de tiros i Battlefield i el dels cotxes amb els que no jugaré, m'ha agradat, m'ha semblat molt interessant la proposta del Lost in Random i ja sé que tu ets molt fan del Dead Space, però per nostàlgia hi havia un parell de sagues que a mi m'haguessin agradat més. Per l'amor d'Andreu. Ja està. No, bé. Sí. Bé, perquè aquest joc pinta molt bé. De fet, ja portaven 2 anys des de que s'havia anunciat i jo crec que era l'hora. I que feia temps que no trobàvem un joc d'aquest tipus en el que barrejaren Roger Pimpam, bones. Arribes just on estem fent la valoració final de l'EA Play Live. El que estava dient és que això, que feia temps que no es veia aquesta barreja de diferents ítems dins d'un mateix joc, que sí, que és lineal, però tota l'estètica, gràfics, el tema de les cartes, combats, tot això pinta molt, molt bé. Molt bé. Bueno, he dit que no separís molt d'estètica, però abans el Shen ha dit el Hollow Knights, que també té un estil aixina, però bueno. I Sirena, unes parauletes de l'EA Play d'avui? A mi a nivell Simmer m'ha semblat quasi ofensiu que l'únic que hagin fet ha estat posar 20 segons una vaca amb una lata amb un micròfon, com una espècie d'introducció falsa de suspensió d'avui, no ho sé. Crec que s'estan quedant en nosaltres. I, per altra banda, la resta de videojocs he trobat que hi havia poques novetats, en el sentit que la majoria dels que anaven sortint de sí, que ja ho sabíem. No sé, podrien esperar-se un poquet, ja que fan un esdeveniment així, posar més trailers que siguin novetats. Però bé, el format m'ha semblat molt bé, entretengut i m'ho he passat molt bé amb altres. Home, això sempre, això sempre. Que bueno, que Sempre. recordeu que teniu en un missatge que va sortint aquí els enllaços cap als diferents espais on elles pengen el seu contingut, perquè també són creadores de contingut en la nostra llengua. I també dir-vos que avui ha sigut el primer dia després d'un mes de retorn a Twitch, així que en el meu canal demà ens veurem a partir de les 5:30 i farem tota la tarda fins a la nit vida rural o Ameba, a on anem? Com es diu el poble? Villalloca? Villalloca del Sarró. A Villarroca del Ho he Sarró. apuntat? Espera un momentet perquè anem a casa de Star Crockett a veure l'Eva com ens porta en primícia això. Voldria llegir abans de marxar les vostres reaccions, ¿vale? Amanda ens diu, jo dubtava que presentessin el Sims 5, sincerament. A Twitter hi havia gent amb esperances, però ja havíem dit des de EA que al Sims 4 encara li quedava molt. Jo sí que esperava una actualització per a consola del Sims. Claro, una actualització. Això sí que ho esperava, però bueno. Hauria estat un detall. Sí, per a la nova generació de consoles. Roger, què t'has perdut? Res, el que hem valorat aquí, el joc que estàs veient ara mateix en directe i el Dead Space. I el Battlefield, evidentment, per als que sou fans. I un joc nou de cotxes, també, que també tenia molt bona pinta. Pels que sou amants, ja sabeu que EA, la gran majoria de producte que té és eSport. I bueno, i ara la saga Dead Space, que ja sabíem que eixe missatge de
tornar una saga que feia temps que no s'havia tocat, tot apuntava a lo que era. Honrat, bona tarda. Jo ja, Elena ens diu, jo ja també dubtava perquè volen treure-li molt més partit pel que sembla al Sims 4. Esteu d'acord, xiques? Sí. Sí. La Amenacen en fer això. Sí. Igual. Bueno, i sí A que veure- quina nota li donem a l'EA Play? Li hem de posar una nota. Notable? Notable. Sí. Sí, no sé. Notable baix. Ha estat entretingut. Ho fan prou curtet i prou entretingut, prou al gra, no? Vull dir... Sí. Pues mos quedem amb aquesta nota, amb aquesta valoració i Lost in Random, que just ara està sortint, Battlefield i tancant amb un grandíssim anunci del Dead Space. Moltes gràcies, Xen, també per estar, que mos ha fet la primera raid en català, a veure que no me vull deixar a ningú, tota la gent que heu vingut a saludar-nos, els que heu vingut a veure que te busque. Bueno, la subscripció d'Eva, evidentment, de Patxi també, que mos ha fet Hola. raid. Hola. I He ara... anat en forma d'àudio. Ah, vale. Ara Volia estem... preguntar, Digues. voleu estar dins el directe i comentem? Lo- Que lo no ho havia preguntat. Doncs jo tenia pensat obrir el joc, ara sí que ja em va bé. Pues mos juntem. On vols que mos juntem? Com vulgueu. Vale, Alan, molt bona retornada. Gràcies, això sí, gràcies a la gent que ha vingut a veure'ns, a donar suport i, com no, que sempre esteu ahí per veure'ns i a xalar i disfrutar amb nosaltres. Ara sí, no anéssim, me n'anem a casa de l'Eva i sims adeus! Dac, dac! Dac, dac. Dac, dac. Parat.